Nosaltres hem estat treballant 3 anys per fer avançar la ciutat. Res és fàcil, res és ràpid, ni res és senzill, i encara menys quan vens de 40 anys d'un mateix govern que ja està desgastat, que ja està apàtic i que, a més, no tenia un rumb ni un projecte clar. Per tant, des del primer moment, el que vam fer va ser fer un programa de govern molt ambiciós que marcava les línies de transformació que havíem d'iniciar. I que evidentment era tan ambiciós que sabíem que no era un projecte a 4 anys, sinó que és un projecte que mira molt més enllà. I apostarem per allò que creguem que hi ha, que té suport social al territori, que és lògic i que és de sentit comú. Per tant, en els propers dies estudiarem la proposta de Fem Vallès, l'estudiarem. Però, un però, no volem que estudiant les propostes que aixequi el país i per la qual necessitarem decisions polítiques i aixecar recursos al mateix temps, no volem que tenint aquesta actitud d'anem a resoldre la mobilitat pública al nostre país, ens oblidem del que hi ha sobre la taula. I el que hi ha sobre la taula és un traspàs del govern espanyol que correspon al socialista, al Partit Socialista de tota la vida, que correspon als que sempre han manat